Dues mocions han obert la sessió plenària del mes de juliol, una de suport als actes de celebració del Correllengua a Viladecans i una altra demanant la construcció de l'Institut Escola Mediterrània, en què també han intervingut famílies del centre. D'altra banda, el complex esportiu Pòdium Joan Masarau ha passat pel ple per aprovar el programa de manteniment estructural i el pla econòmic i financer. Dins l'àrea de serveis generals també s'ha aprovat el compte general de l'Ajuntament de 2014 i s'ha donat compte del compliment de la Llei d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera del segon trimestre de 2015. A més, s'ha modificat la relació de llocs de treball, incloent-ne de caràcter directiu, suprimint i creant els llocs de treball de personal eventual reservat a funcions de confiança o assessorament. En el torn de control i fiscalització plenària, Esquerra ha presentat una moció de rebuig al Pla Director Urbanístic d'Àmbits d'Activitat Econòmica al Delta que no ha prosperat.